moda, tu origen o nación. En este barrio serás tratado con amor. Camina firme, Ruzafa libre. Uno. A les afores de la ciutat fa uns 1000 anys el governador musulmà es va fer un jardinet, un lloc per a descansar, i així es deia i així va començar Ruzafa. De fet, al món hi ha encara 4 llocs que es diuen pel mateix motiu Ruzafa, un a prop de Damasc, un al costat de Bagdad i un altre Ruzafa a prop de Còrdova. Són les 4 Ruzafes que hi hagueren i encara estan. 2. El primer hipster de Ruzafa fou en l'època musulmana Muhammad ibn Ghalib, el rusafer, el valencià, i va escriure: «S'ha desfet l'almesc pel camí de Zèfir». O és que algú ha dit el nom de València? Amics, atureu-vos amb mi. Parlar d'ella em du la frescor de l'aigua a les entranyes ardents. Atureu-vos de gust i assasseu-vos la set. La pluja ha de vindre a regar la Ruzafa i el pont. 3. Jaume I va prometre l'alqueria, és a dir, el poble de Ruzafa, als templers, molts anys abans inclús de conquerir València. 4. Ruzafa no era com ara. Ruzafa era enorme en extensió i arribava fins a l'Albufera. 5. Un any després de l'entrada del rei Jaume I a València, en el mateix lloc on està ara, es va col·locar la parròquia en honor a Sant Valero i a Sant Vicent Màrtir, simbolisme cristià pur i dur de reafirmació front a l'islam. 6. Al convent de franciscanes descalces de Nostra Senyora dels Àngels és on probablement Abu al-Hamlat va rendir la ciutat de València al rei Jaume I i sí, a Ruzafa. 7. On ara està el punt on s'acaba el carrer Colón i comença el carrer Xàtiva, més o menys per el Primarc, ahir hi havia una porta en la muralla de València, una porta que es deia el Portal de Ruzafa. 8. Ruzafa també era coneguda com la Terra del Ganxo, i és que estava plena de séquies, canals i marjals, pels quals els rusafers es desplaçaven amb barquetes ajudats amb uns ganxos o perxes, com les que encara s'utilitzen avui en l'Albufera. 9. Alerta! A l'any 1830 es crea l'Ajuntament de Ruzafa, que va durar fins al 1877, és a dir, 40 anys d'Ajuntament. 10. A meitat del segle XIX, València va decidir tirar la muralla i Ruzafa es va oposar a aquesta decisió. Com a compensació, Ruzafa va sol·licitar la gestió de les restes de la muralla. 11. Anem a finals del segle XIX i es va crear un mercat estable de ferro i fusta en la mateixa plaça Major, on tradicionalment s'aplegaven els tendals de venedors, als peus de l'església de Sant Valero. D'esta forma comença en sèrio el mercat de Ruzafa. 12. Ruzafa avui no s'entén sense l'Eixample, i el primer gran projecte d'Eixample, d'agrandar la ciutat i sanejar-la, el va fer un personatge al segle XVIII que si aneu per Ruzafa sí que vos sonarà: Matías Perelló. 13. En 1919 comença l'escola més històrica del barri de Ruzafa, el Grupo Balmes, una escola amb un refugi contra els bombardejos de la Guerra Civil. 14. L'edifici més famós de Ruzafa és la plaça de Bous de València, una plaça creada a benefici de l'Hospital General de València i creada també per la Junta de l'Hospital General. 15. Per últim, cal parlar de les naus de Ribes, de Demetrio Ribes, el que fou físic, matemàtic i el que amb 27 anys va ser nomenat arquitecte de la Companyia de Hierro del Norte d'Espanya i que va projectar l'estació del nord de València i que va fer unes naus a la vora del tren que avui són una part important del futur i dels somnis del barri de Ruzafa, les naus de Ribes.